això, reprenem aquestes sessions del 29è col·loqui de tardor i en aquest cas ho fem amb en Xavier Fargas, que ens parlarà precisament de la incorporació i formació de neologismes terminològics en el català. En Xavier Fargas és llicenciat en Filologia Catalana, també és diplomat en Magisteri de la Universitat de Barcelona. Ha treballat com a mestre de primària i en el Consorci per a la Normalització Lingüística. Ja tenim alguna cosa en comú, perquè en aquest sentit, doncs, si més hem treballat a la mateixa empresa. Però actualment treballa al Termcat i en el Termcat ha tingut l'ocasió de participar en l'elaboració de diversos manuals, diccionaris i és autor o coautor de diversos llibres d'estil i altres manuals. I també he tingut el privilegi de tenir-lo com a professor en un postgrau de correcció de text oral d'escrits, en aquest cas a la Universitat de Girona. I per tant, més no ens coneixem d'aquest petit moment. I per tant, res, tot seguit us deixo amb en Xavier Fargas i si us sembla bé, al final de la seva exposició obrirem un petit torn de comentaris, de preguntes, perquè cadascú, si té algun comentari, tingui bé la seva. D'acord? Vinga, tot teu. Molt bé, no sé si això serveix de gran cosa o no, però gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies per la convidada. És l'hora de la migdiada, em sap greu, perquè ara us empiparé i no us l'he de fer tranquil. I a més tinc una mica la sensació que després de totes les xerrades d'aquest matí, que han estat plantejant els grans temes i la gran preocupació que té el català, ara veureu que posem el focus en un detall, en un aspecte que potser podríem considerar gairebé anecdòtic, però intentaré que veieu que potser no ho és tant anecdòtic i que hi ha aspectes, és una mica com tot, quan comences a posar l'ull en un forat i comences a descobrir un món també, i veureu que aquest petit món de les incorporacions, del creixement de la llengua també té el seu interès. A veure, jo em considero un afortunat per moltes coses i una de les coses per les coses que és perquè treballo al Termcat. El Termcat, no sé si ho coneixeu, és un centre especialitzat a buscar la manera de dir en català allò que es fa necessari en les ciències, en les tecnologies, en els àmbits més avançats de la recerca, però també en els àmbits professionals, en la restauració, de manera que sempre hi hagi el lèxic necessari per poder desenvolupar les tècniques. El Termcat, per què dic que em sento afortunat? Perquè el Termcat et permet estar el que David Jou, abans en Pep aquest matí feia servir poemes, veureu que jo també tinc tendència a fer-ne servir. El David Jou, que és un poeta molt reconegut i a més un físic, ens deia que el Termcat és la proa del llenguatge. És allà per on obrim camí, diguéssim. Veureu que aquesta imatge m'agrada especialment. També m'agrada veure que, en català podem dir coses tan boniques com aquestes que va dir Verdaguer, ja que aquí vaig dir, doncs home, fem la maca, no? I busquem la d'aquí. I Verdaguer deia això, tota la nit he filat, vora l'estany de Banyoles, el cantar del rossinyol, el refilar de les glògies, Montfil d'or, d'argent la filosa, els boscos veïns m'han pres per l'aurora. Veiem una cosa com aquesta i tots diem quina llengua més bonica que tenim. Sí, però per mi el català també és molt bonic perquè ens permet dir xalvar-me. I també és molt bonic perquè ens permet dir Covid. I és molt bonic perquè ens permet dir tapacul de tatamà, que no sabeu què és. De tampoc ho sabia fins que no hem fet un diccionari dels ocells del món i hem descobert que a Tatamà, que és just als antípodes de Banyoles, allà als Andes, hi ha un tipus de tapacul. De tapacul sí que n'hi ha algun aquí, de tapacul n'hi ha 40, i n'hi ha un que és específic d'aquest indret dels Andes, és el tapacul de Tatamà. Des de fa 3 mesos que hem presentat el Diccionari dels ocells del món, aquest ocell també té nom en català.
I podem dir escac aranès, que és una papallona molt bonica, que és pràcticament endèmica de la Vall d'Aran. I podem dir xarxa neuronal artificial, que és un terme que a nosaltres probablement no ens dirà res, dirà la majoria de nosaltres, però en canvi els especialistes en intel·ligència artificial sense aquest terme no poden explicar-se, no poden pensar, no poden fer avançar la seva especialitat, i per tant tot això que ara ens embolica i que sembla que hagi de transformar el món, al darrere hi ha termes, hi ha tot això, aquesta llista, això són neologismes o són termes, és a dir, aquells maons que permeten construir el coneixement. Sense aquests maons no hi ha intel·ligència artificial, no hi ha coneixement de l'ornitologia, no hi ha coneixement del món. De maneres d'afegir elements a la llengua n'hi ha moltes, i això la Malla ho estudia a l'escola i probablement altres us sonaran. Jo us en presento alguns amb alguns exemples de termes recents, perquè, per exemple, aquest de l'al·lergenicitat, que fa referència a la capacitat o la qualitat d'una cosa sigui al·lergènica, és a dir, que provoqui al·lèrgen, que tingui al·lèrgens, que no és el mateix que provoqui al·lèrgies. Bé, aquest terme està creat, ja ho veieu, per derivació, de fet, derivacions successives a partir d'al·lèrgia, al·lèrgen, al·lergènic i al·lergenicitat. Tot això, aquest és un terme relativament nou, que tenim incorporat fa poc. Podem fer, veig que desmuntada, podem fer compostos. Això és un Campylobacter, espero que no el conegueu, perquè és un bacteri que només el coneixereu si teniu la mala sort de menjar segons quin producte en mal estat, i el que us farà la guitza serà aquest bacteri, bacter, la base, i el campilo és del grec campilos, que vol dir embolicat. Aquest bacteri el poguéssiu veure amb microscòpics, veuríeu que té una forma d'espiral. És un altre recurs. Un altre recurs que tenim és demanar a les altres llengües, o demanar que les altres llengües ens prestin elements. És el que, si sou aficionats al caravaning, al càmping, coneixeu el terme camper, és una d'aquestes furgonetes que estan habilitades, camperitzades, en diuen, perquè s'hi pugui dormir. Això és un terme, aquests manlleus que ha anat i ha vingut, perquè de fet és d'origen llatí, aquest camper, és el mateix origen que el nostre camp, o que el camper que hi ha a Mallorca, a Mallorca el camper és el pagès. Doncs aquest camp del llatí campus, diguéssim, ha passat cap a l'anglès i de l'anglès ens torna cap aquí amb aquest accent que ens indica que no l'hem creat nosaltres, que ens l'han deixat. Hi ha el terme plataforma, que és un altre recurs que tenim, que és donar un significat nou. Si jo us hagués dit plataforma sense dir res més, probablement tots estareu pensant en una superfície elevada respecte de les superfícies de l'entorn. Però si us parlo de HBO, Netflix i Movistar Plus, diguéssim, ja direu, no, estàs parlant d'una altra plataforma. Què hem fet? Aquí hem ressignificat, hem donat un nou significat al terme plataforma. Aquest és un altre dels recursos. Abans posava un poema per aquí i us deia, doncs fixeu-vos que la poesia no té el privilegi o no té l'exclusivitat de les metàfores. També en terminologia específica es fan metàfores, i els especialistes en ciberseguretat parlen d'ordinadors zombis, en què han agafat la imatge del zombi, el que camina, el mort que torna a la vida, per identificar determinats ordinadors que han estat segrestats i que només poden fer unes quantes funcions però no unes altres. Això en diuen l'ordinador zombi, és una metàfora. La metàfora també ens permet crear termes. Els escurçaments, no cal que diguem carril de l'autobús, podem dir carril bus i sabem de quin terme estem parlant. Les siglacions, la SIDA, la síndrome d'immunodeficiència adquirida, no ens cal aprendre tot aquest enfilall, sinó que podem dir només la SIDA. O podem fer això que hem fet amb l'escac aranès, que és que sabem que les papallones, diguéssim, hi ha un tipus de papallones que es diuen escacs perquè les ales, diguéssim, dibuixen unes quadrícules que fan pensar en un tauler d'escacs. D'escacs n'hi ha 5 en tot Catalunya, diguéssim,
I d'aquests 5 hi ha un que és l'aranès. Hi ha l'escac, tinc per aquí apuntats, hi ha l'escac aranès, hi ha l'escac ferruginós, l'escac de ponent, l'escac de muntanya i l'escac ibèric. Tot això ho sabem perquè els especialistes en lepidopterologia, no sé si ho he dit bé, o sigui, els especialistes en papallones es van adreçar al TENCAT i ens van dir: sabeu què ens passa? Que no tenim denominacions catalanes per dir totes les tenim censades. Sabem que a Catalunya hi ha 214 espècies de papallones, però d'aquestes 214, el diccionari normatiu, el diccionari general que ens servir tots, en recull 4, que són les 4 més vistoses, però les altres 212 o 211 no tenen una denominació popular catalana. Que ens ajudeu? I vam començar a treballar amb els especialistes a veure com podíem i quin recurs vam agafar, el més freqüent en zoologies. A què s'assembla aquest nou? Doncs si hi ha un tipus d'escac, mirem de posar-li un adjectiu. Són les llengües que funcionen com el català, és el sistema més freqüent. De fet, en la llengua general, en la llengua que anem creant tots nosaltres, de fet, els recursos més habituals, per ordre, els tenim aquí, són aquests que... El més habitual és aquest que us deia de la sufixació, posar sufixos. De manera que jo, per exemple, puc dir-vos que estem assistint a la halloweenització de la castanyada. Que ja m'heu entès. És a dir, què he fet? He agafat el Halloween, diguéssim, i he començat a posar-li halloweenitzar, halloweenització, diguéssim. Vaig posant-hi. Doncs aquest recurs que jo acabo de fer amb una paraula de la llengua, diguéssim, no és un recurs especialitzat, és el que podem fer tots els parlants del català. I de fet, els parlants catalans, sense adonar-nos, en fem servir tots aquests recursos. I tots aquests recursos són vius. Això, per què insisteixo? Perquè a vegades aquest discurs, deia abans que al TENCAT estem a la prova del llenguatge, i a la prova del llenguatge el que t'adones és que aquesta llengua tan bonica i que permet fer aquests versos tan bonics de Verdaguer és una llengua que des del punt de vista estructural, des del punt de vista del sistema, és completa, no té cap problema, no té cap mancança ara com ara. Podem crear tots els termes que necessitem, les paraules, però també els termes. En terminologia, quan parlem de paraules especialitzades, de ciència, de tècnica, fixeu-vos que canvia una mica l'ordre dels recursos. Ja no és tan habitual fer persifixació, sinó que és molt més habitual la sintagmació, això que us deia de l'escac aranès. És a dir, posar adjectius o complements a bases. Això és el sistema més habitual. I després n'hi ha un altre que són els calcs, que és un manlleu dissimulat. És el manlleu que, per exemple, sabeu què és això? És un ratolí. Això és un calc, perquè no ens ho hem pas inventat nosaltres. Algú, probablement un senyor en un laboratori de Massachusetts, fa anys i panys, es va inventar un nou perifèric dels ordinadors i quan el va tenir fet, va dir, hòstia, mira, té una semblança a un ratolí perquè té com la cueta. I ho va dir en la seva llengua, probablement va dir que això era un mouse. No hem incorporat mouse, tot i que els primers anys que hi havia ratolins, que vam començar tots a fer servir el ratolí, convivien. Hi havia vegades que en deien mouse i vegades que començàvem a dir-ne ratolina. Però finalment sembla que la forma que s'ha imposat, i la majoria de nosaltres continuem parlant de ratolí. De fet, parlem de ratolí ja fins i tot quan no té forma de ratolí. I en els portàtils, que anem remenant el ditet així per sobre d'una superfície, també en diem ratolí, i ja no és un ratolí. Això és una cosa que en llengua ens passa, i encenem llums des de quan ja fa centenars d'anys que no posem una flama, i això també ens passa, que els termes estan passant. Doncs els calcs són el segon recurs més habitual en terminologia. Després hi ha la sufixació, la prefixació, els manlleus del castellà, els manlleus d'altres llengües. Fixeu-vos que en tercer lloc ja hi he posat els manlleus, ja hi són els manlleus del anglès. I és que els manlleus, les paraules prestades d'altres llengües, són uns recursos que si suméssim els manlleus de l'anglès, els manlleus del castellà i els manlleus d'altres llengües, probablement estaríem parlant d'un dels primers recursos en incorporació de llengües. I més en un món com el que dèiem aquest matí, com no cal que ho digués ningú, que ja ho sabem,
aquest món que s'està fent petit, aquest món que hi ha una globalització generalitzada i en què els termes viatgen igual que viatgem nosaltres i que les notícies també viatgen igual que viatgem nosaltres, molt de pressa. De manera que els manlleus s'estan convertint probablement en un dels recursos més habituals. Un dels recursos més habituals i un dels recursos més discutits. Si en lloc de dir manlleus jo us hagués parlat de barbarismes o d'interferències, que són dues altres etiquetes que fan referència pràcticament al mateix concepte, ja us hauria sonat, de dir, ui, els barbarismes, això és una cosa que fa nosa. Si en dic manlleu potser queda més dissimulat, però si parlo de barbarisme, ja, i a més si dic del castellà, que això són castellanismes, això ens han ensenyat que això fa nosa, que això molesta, diguéssim. Potser una de les coses que m'agradaria compartir amb vosaltres és que no cal que els hi tinguem tanta mania, els manlleus, diguéssim, en general. Henriette Walter és una lingüista reconeguda, francesa, d'origen tunisià. Ha escrit això, de fet ella és especialista en aquests tractes entre llengües, i diu això, un manlleu, igual que una creació, sempre constitueix un enriquiment i una renovació de les possibilitats d'expressió. Mentre hi hagi llengües, continuaran bescanviant-se paraules entre elles sense por de perdre l'ànima, perquè una llengua que viu és una llengua que dona i que rep. Per tant, en principi, el manlleu no cal que li posem gaires pecats, però sí que hem de vigilar una mica, perquè si el manlleu ve a ser l'únic recurs que fem servir per fer créixer la nostra llengua, què passarà? Que el parlant no és ruc, el parlant en general, diguéssim, el que acaba descobrint és que si resulta que totes les incorporacions les hem de fer a partir de l'anglès o el castellà, el que faré serà deixar de parlar la llengua que ja utilitzava normalment i passaré a utilitzar aquestes que em serveixen per a dir les coses noves. Una mica al darrere d'això hi ha la creació mateixa del TermCat. El TermCat us comentava abans que té aquesta funció, diguéssim, d'intentar que la llengua, diguéssim, presenti els recursos en tots els registres i en tots els nivells que els necessita. Els especialistes que ho han estudiat estudien els processos de desaparició de llengües, que aquest matí ens deien que cada vegada ens apareixen més i més de pressa. Doncs han estudiat, i tenen estudiat, que les llengües desapareixen, fan servir l'expressió, comencen a desaparèixer al laboratori i acaben desapareixent a la cuina, que és una manera d'explicar gràficament que les llengües es deixen d'utilitzar primer en els àmbits especialitzats i l'últim lloc on es perden, diguéssim, és a la família, a la cuina, a casa. Però si no vigiles aquests àmbits especialitzats, si l'enginyer, el mecànic, el fuster, el restaurador, quan diu restaurador no saps si vol dir que té un restaurant o que restaura mobles, però és igual, qualsevol dels dos, necessiten o han de tenir els instruments per poder-se expressar en català, perquè si no deixaran de fer servir el català. I al final, probablement, en un procés més o menys llarg, podria ser que perdessin, diguéssim, la llengua, diguéssim. Quan ens passa, diguéssim, que arriba un producte nou, un material nou, un concepte nou, la llengua pot fer bàsicament tres coses. Li pot buscar una forma alternativa, que llavors el que ens passa la majoria de vegades és que la majoria de nosaltres no notarem que hem incorporat un concepte nou. He posat aquí l'exemple, per exemple, ja que estem en una jornada, en un congrés, si fóssim fent aquest congrés o aquesta jornada en un context més internacional, probablement parlaríem de papers. Cadascun dels conferenciants, cadascuna de les persones que ha parlat aquí ha presentat el seu paper, el seu paper. Fixeu-vos que en aquest cas no diem, de moment no es diu en català, que presentem papers. Presentem conferències, comunicacions, presentacions. Per tant, en aquest cas, encara, diguéssim, el manlleu, si és que hi és, diguéssim, però està molt amagat perquè no hem incorporat, perquè és un sistema, diguéssim, d'incorporació també de conceptes nous, que a vegades ens passa desapercebut perquè no ens hem adonat que allò és nou, allò que estem dient no ho havíem dit fins ara. Hi ha una altra possibilitat, que és l'adaptació.
que són aquests casos en què, en paraules del Màrius Serra, li posem la barretina, la faixa i les espardenyes al Manlleu perquè sembli català, perquè se senti entre nosaltres més còmode. Casos com el pàrquing, fixeu-vos, abans us deia que els manlleus a vegades venen a ocupar. El pàrquing, estrictament, no ens feia falta, tenim aparcament. Per què hem incorporat pàrquing en el nostre lèxic? És difícil de dir, a vegades els manlleus no venen a ocupar un espai que no està cobert, sinó que venen a ocupar un espai que ja està cobert i per aquí van, comencen a fer una mica, i a vegades conviuen en formes catalanes. El cas del pàrquing és un cas d'aquests, que conviuen amb l'aparcament, i un cop el teníem aquí en el pàrquing li diem, home, doncs mira, ja que has de viure amb nosaltres, posa't l'accent i posa't la Q i la U, ja que has de viure entre nosaltres, i deixa estar la K, que no lliga amb el nostre sistema, tot i que el nostre sistema té gas, tenim caràcters i tenim coses que tenen la K, però si diguéssim ens entra més bé. I el mateix hem fet amb el piercing, que l'hem disfressat de català, de manera que ara no cal que sapiguem si piercing s'escriu piercing o s'escriu piercing o com s'escriu en anglès. Tenim adaptat i el mateix podem fer amb els manlleus de l'àrab, el shawarma o el manxego. I encara hi ha una tercera opció, que és que ens mengem cru el manlleu i l'agafem tal com és en la seva llengua original. I això és el que hem fet des de fa anys i panys, amb el croissant, o croissant, com ho digueu, perquè el croissant és una de les coses més divertides que té la llengua catalana, diguéssim, que és que podeu preguntar i probablement podríem arribar a fer unes 50 pronúncies diferents de croissant, diguéssim, entre d'aquí i el tallar, però també és el que hem fet en pizza. Fixeu-vos que seria ben fàcil d'adaptar-la i posar-li una teseta, i en canvi no ho fem. No ho fem probablement perquè hi ha també una noció d'internacionalitat, una noció de que, vols dir que cal? I en aquests veurem que això probablement no ho hem fet amb whisky, i en canvi, per exemple, els espanyols ho van provar. Des de l'any 1954, en el diccionari de la Real Acadèmia, hi surt whisky, escrit amb G-U i S-Q, no havia fet cas ningú, diguéssim, i l'edició em sembla que era del 88 anys de la diccionari de l'Acadèmia, van dir això. Mantenen el whisky escrit amb la G, perquè ja els hi fa com vergonyeta treure'l, però ja han vist que havien de posar-lo en la forma, diguéssim, original, perquè no se'ls cregui ningú, en la forma d'andar. És el que han fet en web, en blog, en altres, que ens hem menjat cru el manlleu. Però s'estan produint alguns canvis que jo crec que són importants i que vostè deia al principi que em sembla que poden donar pistes que hem de canviar una mica el discurs. Per exemple, el discurs que trobareu encara avui en els llibres de llengua que expliquen aquestes coses és que els manlleus progressivament es van adaptant a la llengua d'arribada. Això de la progressivitat ha passat a la història. Quina progressivitat hem tingut amb la Covid. Si es va declarar un dia i l'endemà, el mateix dia n'estaven parlant i n'estaven parlant en català. Tu no pots pretendre que una malaltia que es declari demà passat a la Cotxitxina, és igual, a l'altra punta de món, quan els periodistes catalans en vulguin parlar, dir-vos espera't a veure com evoluciona la llengua, els periodistes et diran no, aquest vespre de les notícies n'he de parlar i ho he de dir d'alguna manera. Per tant, la immediatesa, diguéssim, s'ha convertit en un fenomen imprescindible a l'hora de donar nom. Per tant, en aquest cas, el de la Covid, diguéssim, vam assistir, diguéssim, en directe als dubtes de l'Organització Mundial de la Salut, que no sabia com dir-ne. Primer em van dir coronavirus de la província on es va declarar, llavors, no, que això és estigmatitzar la província, perquè al final, diguem-ne Covid-19, va sortir l'OMS dient això, és una solució estranya, des del punt de vista del català, Covid ve de coronavirus i la D és de disease, que vol dir malaltia. Per tant, des del punt de vista català, és una cosa rareta, que a més té un problema que no saps si és femenina o masculina, perquè aquestes terminacions en guider no ens donen la pista. Si s'hagués acabat en va, ho hauríem fet en femení. Si s'hagués acabat d'alguna altra manera, ho hauríem fet en masculí. Però com que s'acaba amb això, ai senyor, i per això hi ha hagut aquestes vacil·lacions, i encara ara hi ha gent que diu el Covid, hi ha gent que diu la Covid,
Hi ha gent que diu el Covid, hi ha gent que diu la Covid, no sabem gaire com, això és normal, però en tot cas, sigui normal o no, el que hem hagut de dir és això es diu així, ja. I després del parlar amb Basili tant com vulgui, però el periodista que vulgui ja sap que això és femení i que es diu Covid, diguéssim, i que es pot fer servir aquesta denominació. El mateix va passar durant la pandèmia, ens van atipar i ens vam apartar d'assistir a webinars, recordeu? Aquest l'he posat una mica així en cursiva, fixeu perquè probablement hi està passant que ha passat com la pandèmia, diguéssim. Darrere hi ha el webinar aquest que durant un temps ens va fer ballar tots al paraigua, que si webinari, que si seminari web, que si... I després resulta que se'n deixen de fer, perquè gràcies a Déu podem tornar a fer aquesta mena d'actes, els col·loquis presencials, diguéssim. Per tant, probablement aquest és un terme d'aquests que en diem nosaltres efímer, que ha passat i que probablement no cal que... Però hi ha altres, les SARS, us en recordeu? Les SARS, els que sou menys joves, ho recordareu, la síndrome aguda respiratòria greu, era també un precedent de la Covid, però aquesta, com que no va provocar tants morts d'aquí, va passar més desapercebuda, però aquesta és una malaltia que va passar una mica semblant amb la Covid. I el chapapote, també us en recordareu, aquells pilillos de plastilina que deia Ingrid Rojoy, diguéssim. Amb el chapapote què ens va passar? També és un d'aquests termes que, si us recordareu, durant un temps els periodistes catalans ens atabalaven tot el dia amb el chapapote. Com diem chapapote en català? Com diem chapapote en català? Chapapote és una denominació absolutament popular dels pescadors gallecs que d'aquella cosa negra que els arribava a les costes no sabien gaire com dir-ne i en deien chapapote, però allò, estrictament allò era fuel, en català, en castellà i en totes les llengües, el fuel. Per tant, allò com en diem en català, fuel. Però què deien els periodistes? Home, no, és que els pescadors d'aquí en diuen chapapote, què els agradava dir als periodistes? Chapapote. Perquè hi havia, després en parlarem, el valor de l'original també, que això també té la seva... Doncs això, tot això eren casos en què corre, no hi ha temps per a l'adaptació, no hi ha temps. I en molts casos, si tardes gaire a fer l'adaptació, ja no cal que la facis. És a dir, chapapote ja no cal avui que l'institut es preocupi de com es diu, diguéssim, perquè s'ha deixat de dir. La SARS probablement no caldrà. Amb la Covid què passarà? No ho sabem. Que ara estem, i depèn, si es queda aquí com la grip, doncs l'haurem d'acabar posant al diccionari, diguéssim. Però si passa, i d'aquí 4 dies la Covid queda com una malaltia molt, molt estranya, que només provoca de tant en tant, probablement no entrarà. Un altre canvi que és rellevant, em sembla, és el del coneixement de les llengües. Tothom està d'acord, que bé, tots sabem s'emporrejar l'anglès i llengües i tots en sabem molt, però això des del punt de vista de l'adaptació dels manlleus presenta problemes interessants o canvis curiosos. Fixeu-vos, per exemple, una paraula com maco, si hi hagués un etimologista, una persona que hi entengués, us diria que maco ve de l'espanyol majo, i com que vam començar a sentir aquest majo i aquest so de l'art aquesta no el tenim, no el teníem, deixem-ho dir en passat, no el tenim en el nostre sistema lingüístic, què hem fet? Hem buscat el que se li acostava més. I en lloc de dir majo, hem dit maco, que se li acostava relativament. Però avui, quan sortiu, per recuperar-vos de la xerrada d'aquell del Fargas, podeu anar a prendre-us un mojito. Algú s'atreviria avui a proposar l'adaptació moquito? Algú s'atreviria avui a dir que la jota castellana, el so velar sord aquest, no forma part del patrimoni lingüístic català, quan no ho diré tots, però el 98% dels catalans són perfectament capaços de pronunciar mojito tantes vegades com calgui, diguéssim, sense entrebancar-nos, diguéssim. Llavors, què hem de fer en aquests casos? Com ho hem de tractar, això? Això ha canviat, diguéssim. Fa uns anys no ho havíem tingut mai,
probablement uns segles, no hauríem tingut cap dubte de dir que això acabarem dient de mojito. Avui no ens atrevim a fer això, i no ens atrevim també per tot això que ara dèiem, perquè aquest coneixement del món, perquè sabem que el mojito és castellà, i si sabem castellà perquè ho hem de dir malament, si sabem que en castellà es diu així. El cas de túnel és històric, però és el mateix, el túnel, si el túnel va venir, és un manlleu de l'anglès, passa que fa tant temps que el tenim que no... I qui el van portar? El van portar els enginyers anglesos quan van començar a construir ferrocarrils aquí. El túnel va venir fet fora a la pobra foradada, que era la manera, com dèiem aquí, les mines, els túnels de les mines d'aquí es deien foradades, i deien una foradada per aquí i una foradada per allà. Avui ningú diu que ha passat per la foradada de Baracons, avui passem pels túnels. Fixeu-vos que aquí l'adaptació la van fer, com la van fer? A través de l'escrit, perquè aquells enginyers escrivien, i l'enginyer escrivia que allà havia de passar un túnel, escrivia la cosa en anglès, escrivia tunnel, escrivia T-U-N-N-E-L, i els d'aquí, els que picaven, què diu que hem de fer aquí? Diu que hem de fer un túnel, tu. Diu, i això què és? Una foradada. Val. I llavors vam aprendre aquesta paraula a partir de l'escrit. Avui ja no és tan clar que aprenguem a partir de l'escrit. Fixeu-vos el que hem dit del piercing, o el que passa amb aquest altre exemple, que no sé si us sonarà, això del clúster o el clúster, que és una associació, un grup d'empreses que es posen d'acord per fer alguna cosa, o aquí les vacil·lacions entre el clúster i el clúster són constants, tant que de fet no sabem com l'hem d'adaptar, no sabem si hem d'escriure clúster o hem d'escriure clúster. I si, ara que recordava les plataformes aquestes de l'HBO i no sé què, si us hi heu fixat, des de fa exactament 2 setmanes la plataforma del Disney Plus ha passat a dir-se Disney Plus. Es diu en anglès. Ara es diu Disney Plus. Si sentiu anuncis de la plataforma aquesta, fins fa exactament 2 setmanes es deia Disney Plus. Tu podies plegar i el locutor deia Disney Plus. Des de fa 2 setmanes el locutor diu la plataforma de Disney Plus. Què ha passat aquí? Segurament ha passat que la majoria dels possibles subscriptors de la plataforma de Disney Plus saben prou anglès per saber que Plus vol dir menys, diguéssim, i que no es diu Plus en anglès, que es diu Plus. I per tant, fixeu-vos tot això, dificultats, diguéssim, a l'hora de... I estan modificant el sistema d'incorporació, la manera d'incorporar termes en el català. He posat un exemple, m'ha fet una mica de gràcia, diguéssim, des del 1932, al diccionari de Fabra, hi ha l'entrada handicap, o handicap, o handicap, o no sé com s'ha de dir. Això que és un hàndicap per la llengua, perquè Fabra la va entrar, no sé si s'arriba a veure, però la va entrar sense accent, handicap, amb un parèntesi al costat que diu angul, vol dir que ve de l'anglès, diguéssim, i la va definir. I fins i tot va entrar el verb handicapar, o handicapar, no sé com s'ha de dir, sense l'accent, handicap, sense... I en cap dels exemples, de fet Fabra no va posar exemples, però en l'edició del Riec del 95 l'entrada es modifica una mica, hi ha algun exemple, però cap dels exemples no apareix el terme apostrofat o amb l'article al davant, un article determinat, que és el que ens hauria dit com es pronuncia aquesta entrada. L'entrada es continua sent sense accent, el Riec del 1995, però el lexicògraf, el que fa el diccionari, s'oblida misteriosament de dir-nos si això es diu l'handicap o es diu el hàndicap. Només que ens hagués posat un exemple amb l'apòstrof, diguéssim, ja sabríem que no hem de pronunciar l'H, o que ens hagués posat l'article, ja sabríem que hauríem d'aspirar l'H. Però se n'oblida, és possible, no cal mal pensar, diguéssim. També, fer un diccionari és molt complicat, m'he fet farts, diguéssim, i fer un diccionari és molt complicat, i a vegades hi ha un moment que dius, mira, saps què? Ja en parlarem més endavant. Segurament és el que va fer l'Institut, que si ara consulteu avui aquesta entrada al diccionari, i surt d'aquesta manera que veieu per aquí, amb accent sobre la A, però
sense exemples que et diguin com es pronuncia. Per tant, continuem amb la mateixa cosa, i et diu que, sí que hi ha un exemple, per posar per aquí retallat, no sé què, constitueixen un hàndicap i els que tenen mereixen una atenció especial, però continuen sense dir-te com es pronuncia això, amb l'H. Ara sé que no es diu handicap, i sé que no es diu handicap, perquè m'han posat l'accent sobre la primera A, per tant sé que és una estructura, i per tant sé que he de dir handicap o sé que he de dir hàndicap, les dues possibilitats que em queden, però no em queden. He d'anar a ortografia, que aquí sí que m'ho explica i m'ho explica molt bé, que de fet m'ho explica bastant bé, no ho explica del tot bé, però ho explica prou bé. I et diu tot això que veieu aquí, que en mots manllevats de les llengües que tenen l'H aspirada, com l'anglès, l'alemany o l'àrab, especialment els no adaptats fonèticament al català i en llurs derivats, l'H se sol pronunciar, o sol conservar la pronúncia H aspirada de la llengua originària. I et posa els exemples de Hall, Hippie, Hobby, Hamlet, Hegel, Hawaiià, Hegelià, fer retallat una mica, n'hi ha més. Notem que en la major part dels estrangerismes adaptats, com així, jambol, harakiri, hoquei, puto, marihuana, copenhagen, suposo, la grafia H respon a una pronúncia aspirada de la llengua originària que en català no se sol conservar. I per tant l'H té només un valor etimològic. En altres manlleus, però, si no estan prou aclimatats al sistema fonètic català, i aquí és on... Ai, punyeta. Què vol dir que no estan prou aclimatats? Qui ho decideix que està prou aclimatat o no està prou aclimatat? Quan, a més, fa una diapositiva enrere estàvem dient que necessitem una solució d'un dia per l'altre. No hi ha temps per l'aclimatació. Per tant, amb hàndicap què faig? Quan demà vagi jo a treballar a Catalunya Ràdio i el locutor em pregunti si ha de pronunciar hàndicap o hàndicap, què li hauré de dir? Continua l'ortografia i m'acaba de donar més pistes, perquè em posa uns quants exemples. I per tant em diu que si no estan prou aclimatats al sistema fonètic català, la grafia H serveix per representar el so H inspirada, que és la pronúncia més habitual en casos com dirham, jihad, haima, hàmster, hàndicap, ara sí, holding, patati patata. Per tant, ja l'ortografia m'ha dit que he de dir hàndicap i que per tant no l'he d'apostrofar, he de dir el hàndicap. No em diu que he de fer handicapar, que és el verb corresponent i que el diccionari sí que, perquè clar, aquest sí que està aclimatat del tot, des del moment que li he posat la morfologia del verb, diguéssim, que l'he convertit aquest, què més he de fer perquè es consideri adaptat, diguéssim, si ja el converteixo en un verb. Però en tot cas sí que, i a més ho diu explícitament, convé tenir present que davant els mots que s'expliquen en l'H inicial aspirada no s'apostrofa ni l'article ni la preposició. Però aquí, això us deia que ho explica prou bé, però per mi encara faltaria afegir algun exemple amb què faig amb els derivats d'aquests, què faig amb handicapar. Probablement l'hauré de mantenir igual que handicap, però en tot cas, bé, és això que us deia, un petit trencacolls, diguéssim, que ens tenen reservades les novetats que incorporem a la llengua. Amb l'afegir que els manlleus carreguen una pàtina de... El manlleu, deixeu-m'ho dir així, el manlleu mola, el manlleu és xulo, el manlleu és guai, per fer servir. I té dues coses. Per una banda, diguéssim, té el valor de l'original, un valor que si aquesta xerrada l'haguéssim fet fa 100 anys probablement ni n'hauria parlat. I en canvi avui sí que se n'ha de parlar d'això, perquè coneixem l'original, sabem els orígens i els valorem. De manera que, per exemple, en un cas com el botellón, potser no se'n parla tant, però fa uns quants anys, si el col·lectiu que esteu aquí, dels habituals, dels correctors dels mitjans de comunicació, segur que quan ha sortit el botellón hauríeu dit, ai sí, la de vegades que em van preguntar com havia de dir botellón en català. I van començar a sortir propostes, que si empollot, que si garrofot, que si botellada, que si entrompada, algunes molt divertides i molt creatives, però quin problema tenen totes les alternatives a botellón? Que són alternatives al botellón. I per tant, que nosaltres sabem que botellón és original espanyol. De fet, sabem, fins i tot està documentat, que això es va inventar un senyor de Jerez.
Un senyor que, tio d'aquests salats andalús, que li va saber dir, li va saber trobar aquesta cosa, i això ens passa que un geni, diguéssim, que és el que s'inventa, un llest, que és el que el copia, i a partir d'aquí ja tots són tontos. A partir del primer és un geni, el segon és molt llest, perquè copia un geni, i a partir d'aquí ja no tenim valor més. Però què ens passa? Doncs això, que sabem que Botellón és originalment espanyol, i per tant, vols dir que en Puyol, vols dir que qualsevol cosa que posis, sempre tindrem una mica, ens ha passat el que no va passar amb pinya, i que en canvi ha passat amb kiwi. Fixeu-vos que la pinya tropical, què va passar a la pinya tropical? Va venir un senyor, al segle XV o XVI, diguéssim, va venir un senyor de les Amèriques, de les Antilles, portant pinyes tropicals i les va posar a vendre allà al mercat del món. I el primer que va passar per allà, què tens aquí? Mira, tinc aquestes fruites que porto d'allà. Mira, sembla una pinya. Pinya s'ha quedat. I ja està. Fixeu-vos que, de fet, sembla una pinya segons com tu miris, perquè és molt més grossa, però en tot cas, ja està. Això avui és impensable. Avui ens arriben, fa 50 anys deuen haver arribat els kiwis aquí, 60, ens han arribat els kiwis i a ningú se li ha acudit dir que allò és una pruna peluda o qualsevol altra manera, diguéssim, de com hem buscat com es diu això en la llengua original. I com que sabem que ve de Nova Zelanda i a Nova Zelanda en diuen kiwis, doncs, no en diuen kiwis, però ens semblava que i valorem l'original i intentem reproduir l'original. I ja tenim aquí una K i una W que teòricament no formaven part del nostre curs habitual de formació de termes, però aquí els tenim, en termatitzes, diguéssim. I altres casos, que hem posat aquí el haiku, no sé si m'estic allargant des del compte, quan m'animo. Doncs el haiku és un cas també d'aquests curiosos. Algú de vosaltres potser haurà o tindrà a casa un poemari preciós de Martí Pol que es diu Haikus en temps de guerra. Martí Pol, un dels últims llibres que va publicar, els haikus són unes estrofes que són 3 versos de 17 síl·labes, si no m'equivoco. Són d'origen japonès. Quan l'institut s'ha plantejat, el DERCAT primer es va plantejar com havien d'introduir aquest terme en català, vam descobrir que de fet això, el primer que ho va començar a introduir haikus o haikus en català va ser Carles Riba, probablement. I Riba d'aquí ho va aprendre? Ho va aprendre dels francesos. Com pronuncia un francès la forma transcrita H-A-K-H-I-H-A-I-K-U? Haiku. Un francès no sap pronunciar paraules planes, diguéssim. Per tant, la fa aguda. Carles Riba va aprendre això i va dir això es diu haiku. I Martí Pol, que llegia Carles Riba, diguéssim, doncs diu haiku. Com hem d'entrar en un diccionari aquesta entrada? Així, o com et diuen els especialistes d'avui, demà, si ara aquí entre vosaltres, potser hi ha avui, l'especialista en transcripció del japonès, et dirà que no, això no es diu haiku, això es diu haiku, haiku, una cosa així. És un dels exemples que podríem posar com a H aspirada. I s'hauria de transcriure sense l'accent. Doncs tornem a tenir un cas d'aquests en què, com incorporem, hi ha unes certes vacil·lacions a l'hora d'incorporar novetats en la nostra llengua. Tot això, Giwi, això que us deia abans, del prestigi, les connotacions que arrossega el Manlleu. Ara dinant ens han donat crema de porros o bitxissuàs. Què ens han donat? Probablement si ens haguessin donat bitxissuàs ens haurien cobrat 2 euros més. Ens han donat crema de porros, per tant probablement ha estat una mica... Però això, que ara però fixeu-vos que el senyor que té un restaurant, aquestes coses, de manera més o menys inconscient, però les sap, i sap que si posa bitxissuàs et pot cobrar 9 euros pel plat. I si posa crema de porros, home, 9 euros per una crema de porros, posa'm en 7. Vull dir que... I per tant, el Manlleu, o el senyor que fa running, que s'acaba de separar, té 40 anys i li agafa la francesa,
a aquest senyor no li diguis que corre, perquè, home, què vol dir que surto a córrer al voltant de l'estany? No, jo faig running, tio, I el senyor aquest, encara rai pobret, però el senyor Decathlon, que té la botiga, què posa? Productes de córrer o productes de running? Posa productes de running, perquè unes sabatilles de running són més cares que unes sabatilles de córrer, perquè arrosseguen tota aquesta connotació positiva. O els cotxes, un cotxe amb 8 airbags és més car que un cotxe amb 8 coixins de seguretat, que és el que ens hem nervat, igual que hi ha el cinturó de seguretat i el coixí de seguretat. Per tant, totes aquestes connotacions positives que arrossega el Manlleu estan molt bé, boniques i tenen la seva ser conscients, però en una jornada com la d'avui m'ha semblat que estava bé que ens plantegéssim una mica els reptes que ens posen al davant a l'hora d'anar incorporant aquestes paraules. Perquè una mica el meu discurs al final venia a dir que encara he anat repartint culpes a tothom, però jo crec que una mica tots tenim en algun moment un paper de model. No som només mirall del que sentim, del que parlem, sinó que moltes vegades tenim funcions de model i podem acompanyar aquesta llengua que al principi deia, una llengua tan maca que permet fer no sé què, una llengua tan maca que permet crear tot el que hem vist que podia crear, tots aquells recursos, també l'hauríem d'acompanyar nosaltres i sempre que puguem intentar prioritzar aquelles formes que entren més bé dintre del sistema. Per exemple, un senyor que té una línia, una gran línia de supermercats, que per una altra banda és fantàstica pel que fa al treball de la llengua i tot el que vulguis, però des de fa un any ofereix el servei de venda online dels taronys. Per què han hagut de dir que fan el servei de venda online si quan haguessin dit que fan el servei en línia l'hauríem entès exactament igual? O és que algú no hauria entès que el que vol dir en línia? Fins i tot ells, fins i tot el senyor aquest, que per una altra banda fa un tractament de la llengua, que ja voldria que totes les altres cadenes de supermercats ho fessin, per tant no li diré el nom per no fer-lo quedar malament, però en aquest cas hi ha una patina, perquè podria haver fet el servei en línia i ens hauria fet un favor a tots. Quan el senyor que té un restaurant posa en el seu menú que ofereix falàfel en lloc de falafel, o que fa shawarma i ho escriu com toca i no amb la SH i amb no sé què, o quan posa que té crema de porros i no bitxissuats i malgrat que perdi una miqueta, o que no sé si la moda ha arribat aquí a Barcelona, estan molt pesats amb el pollet porc aquest, el Paulet porc, o com s'hagi de dir, el porc esqueixat. Tots els restaurants, diguéssim, ara ofereixen aquesta coseta. Doncs per què no poden dir que és porc esqueixat, que és el que és? És igual que el bacallà esqueixat, porc esqueixat, diguéssim. Posen l'anglicisme. A veure si entre tots poguéssim encomanar a tots una miqueta aquesta meravella per la resta de recursos que té la llengua. Sí, està molt bé dir porc esqueixat. Això s'arrela a tota una tradició d'esqueixar coses que és fantàstica. No perdis. I encara més casos com els dels senyors que tenen responsabilitats en transcripció més pública o en transmissió. Per exemple, els meteoròlegs, si ens poden acostumar tots plegats que les pluges d'estel es diuen en masculí i que són els ganímedes i els leònids i els no sé què, en lloc de les leònides i les no sé què, doncs encara fantàstic millor, no? És a dir, què vinc a intentar que entre tots podem compartir una mica la meravella per la llengua i mirar que els termes que van introduint-se, perquè de termes se n'introduiran sempre. I aquí m'agrada, per acabar he posat dues cites que m'agraden o m'han agradat especialment. Una m'ha fet pensar molt la xerrada d'aquest matí del professor Nadal, que d'alguna manera es lamentava de la pèrdua de coses com el càvec i el Horaci,
el 85, el 65 abans de Crist, deia una cosa, la traducció és meva i no és gaire fina, però així com els boscos en declinar l'any es despullen de les fulles seques, així cauen en desús les veus antigues, i d'altres acabades de néixer floreixen i viuen amb la força de la joventut. Com nosaltres, totes les coses humanes estan subjectes a la mort. Com ha de ser eterna la gràcia i la bellesa de les paraules. En renaixeran moltes que ara són mortes i en moriran no pas poques que avui són corrents. Si així ho vol l'ús, jutge, àrbitre i norma del llenguatge. Per tant, quan, com ens passa i em passa, quan tingueu aquella sensació terrible que la canalla ja no diu no sé què, que s'està perdent, penseu que Horaci ja ho deia i que continuem parlant català. Per tant, no deu ser tan dramàtic i els nostres fills no diuen càvec, no diuen no sé què, però diuen plataforma audiovisual i diuen Disney Plus i diuen shawarma i diuen altres coses que nosaltres no dèiem. Potser ja és això, que siguem capaços d'això. I per acabar del tot, una altra cita d'un germà de Mallorca, que vista la situació que tenen a Mallorca i al País Valencià, he pensat, posa'n d'allà, d'Antoni Gomila, que diu una cosa preciosa, és: ses paraules diuen qui som, com vivim, què valoram i què menyspream. Expliquen el nostre món i la nostra esquizofrènia. Mos expliquen a nosaltres. I si canviem de paraules, canviem de món. Doncs, moltes gràcies.